Hola a tots i benvinguts de nou al meu videoblog. Avui és diumenge dia 8, just fa una setmana que es va votar en allò que es va anomenar el referèndum. Si em seguiu en el meu Twitter i en el meu blog, veureu que jo no era partidari d'aquest referèndum perquè penso que no era la manera adequada de materialitzar el dret a decidir i perquè penso que té unes implicacions negatives, reals, autèntiques, efectives i materials. I aquestes implicacions normalment no s'hi en compte perquè la lògica polaritzadora que simplifica la realitat política amb el sí i amb el no les permet veure. Si faig aquest vídeo, també faré un segon vídeo i segurament un tercer vídeo, és per poder aportar elements de crítica i penso jo per intentar veure la realitat des d'una altra perspectiva. Comencem avui amb el referèndum estrictament. Mirem les dades de participació, les tinc aquí apuntades. 2.286.217 persones. En el 9N, 2.305.290 persones. Les mateixes. I el resultat, el mateix. Què vull dir amb això? Si vam escoltar Puigdemont quan el va entrevistar en Jordi Évole, va dir que un referèndum pot ser un referèndum si la gent se'l fa seu. Pregunta, se l'ha fet seu la gent? No. Per què? Perquè justament han votat els mateixos que van votar el 9N. Si fos un referèndum, que es suposa que és una cosa més important, hauria mobilitzat més gent. Però ha estat el mateix, no ha interpel·lat la societat. I ha estat el mateix perquè en haver polaritzat la societat de manera molt identitarista, la gent no vota pel referèndum en si, no vota pel dret a decidir, sinó que s'havia presentat com un referèndum d'independència. Si no, no preguntaries per la independència. El dret a decidir és una cosa més àmplia i més complexa que la independència. Ha estat, en definitiva, un producte independentista fet de consum independentista. I això sembla que no ho tenim present. No només això, sinó que l'important d'un referèndum també és que interpel·li la ciutadania i que s'acordi amb la realitat social. Si hi ha una poca participació inferior al 50%, difícilment s'acordarà la realitat social. I si la mobilització ha estat d'aquesta minoria independentista, doncs, òbviament, hi haurà un superàvit de vots independentistes. Clar, el 90% va guanyar que el sí, òbviament. Ara, en termes reals, si fem la proporció respecte a Catalunya, resulta que em sembla que surt el 38% de ciutadans de Catalunya són independentistes. És obvi que la correspondència no hi és. Si en democràcia pretens fer servir un abstracte absolut com hem votat, hem exercit la democràcia, hem representat l'encarnació de la democràcia, però no tens en compte les situacions reals, hi ha un problema, hi ha un xoc real. Però hi ha una altra manera també per veure que aquest referèndum ha generat problemes i si se segueix fent servir per justificar una via clara, unilateral, pot generar més problemes. I és que el referèndum, una votació, és un procediment. Els procediments junts creen institucionalitat, però els procediments per si mateixos no tenen contingut, se'ls ha de donar el contingut. Què vull dir amb això? Doncs vull dir que es va saltar un altre procediment democràtic, que era el de les lleis del parlamentarisme, i la institució parlamentària té un contingut perquè és una cosa efectiva que existeix, doncs es va saltar aquestes normes democràtiques per, suposadament, poder exercir unes altres normes democràtiques que era votar. Aquí hi ha una profunda contradicció. Però no només això, sinó que fixeu-vos que quan es va saltar les normes parlamentàries, ningú us ha posat al cap. Oh, és que no passa res, és només una llei, no sigueu tan conservadors amb les lleis. Sí, perquè, torno a dir, la institució crea unes formes de procedir que estan dotades d'un contingut i estàs trencant el contingut. I aquesta institució parlamentària, quan es va trencar en el Parlament espanyol, quan el PP i el PSOE van reformar de manera express l'article 135, resulta que tothom es va posar les mans al cap. Quan s'ha fet a Catalunya, i a més aquí a Catalunya s'ha fet de manera dubtosa amb la llei, mentre que el Parlament espanyol es va fer i de fet era legal, quan s'ha fet aquí a Catalunya ningú s'ha posat les mans al cap. Els comuns ho han fet, evidentment, però l'hegemonia independentista no ho ha fet. Per què? Perquè es conforma amb els interessos independentistes, per tant, no passa res. Doncs això és un problema, perquè de manera real, no de manera abstracta que hem exercit la democràcia, no, de manera real, has trencat una institució parlamentària, una institució democràtica que fa 200 anys que existeix a Europa. I això, torno a dir, sembla que no ho tenim present, i ho hauríem de tenir present. Bé, em sembla que això és l'important que vull dir avui. El proper dia veurem com es vincula això del procés amb el règim del 78 i veurem altres implicacions amb la repressió i la vaga general aquella que hi va haver.